El president de l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreix, Josep Puig, ha fet la secada d'honor per inaugurar el nou camp d'esports del poble, que és públic i gratuït. Una nova zona esportiva que s'ubica a l'Avinguda del Castellot i compta amb dos camps de futbol 7 i un de futbol 11 de terra. L'equip de govern municipal havia promès aquest nou camp i reconeixen que es tracta d'un primer pas. Bueno, ja era una promesa de govern, era crear un camp de futbol amb les condicions normals, diguem, que entenem en el segle XXI, i llavors el que tenim pensat per futur és anar millorant les instal·lacions. Això és un primer pas, que és crear l'espai, però de cara a futur seria ja crear un camp amb condicions normals. El problema, bàsicament, és que la zona està afectada pel vial d'enllaç, s'ha de canviar encara la qualificació del terreny i això frena el projecte final, que és poder tenir un camp amb gespa i vestuaris. Aquest espai que està destinat a fer el camp, doncs, com sabeu, està afectat pel vial d'enllaç i fins que no es desprogrami, doncs, no es pot utilitzar. I llavors el que hem fet és posar de sentar el terreny i poder-lo ara, diguem, utilitzar, que ja et dic, encara que sigui precari, però amb la intenció de que quan tinguem desprogramat el vial i tinguem també els diners per poder fer l'obra, doncs llavors ja convertir-ho en un camp de futbol com Déu mana i amb els diguem, serveis que ens necessiten. La MD ha invertit 20.000 euros en retirar les soques dels pins, aplanar i condicionar el terreny, marcar els camps i instal·lar-hi les porteries. Les obres s'han fet durant l'estiu i finalment s'ha fet la inauguració amb un partit amistós entre el juvenil del Valldoreix Club de Futbol i el juvenil de la Farga. I abans de trepitjar el camp, hi ha hagut la presentació al pavelló de Valldoreix dels quatre clubs esportius del poble: el Club Handbol Valldoreix, el Club Sincro de Sant Cugat, el Valldoreix Futbol Club i l'equip de bòquia de l'ASDI, que competeix al Campionat d'Espanya.